Diumenge 14 de maig a les 12 del migdia es convocava una manifestació a la plaça de la Vila de Llinars del Vallès, manifestació per donar suport a les treballadores de Manipuladors Madueño. Les treballadores porten amb aturades parcials des del passat 5 de maig per protestar per la precarietat laboral a l'empresa, la manca de prevenció de riscos laborals i un futur incert davant l'actitud de la direcció. Des de fa una setmana estem en un procés de vaga indefinida i parcial. Estem sense cobrar des del mes de febrer. El mes de gener ens van donar 400 euros. El seu assessor jurídic diu que amb 400 euros una família pot passar tranquil·lament. Jo els dic que no, que amb 400 euros no es passa. El mes de febrer no hem cobrat. El mes d'abril no hem cobrat. I el més greu, tot i que això és gravíssim, és que l'empresa diu que no sap quan podrà tornar a pagar. Manipuladors Madueño és una pime dedicada a la manipulació i embalatge que ha anat acumulant diversos problemes interns que han agreujat la situació laboral de la plantilla. Segons s'ha informat, les treballadores encara no han cobrat la nòmina íntegra de gener, ni tampoc les de març o abril. En un comunicat han assenyalat que la situació s'ha fet insostenible i la secció sindical de CNT s'ha plantat. Aquesta setmana continuaran les aturades parcials de 2 hores davant l'empresa al carrer Rectoria de Collsabadell 14, d'1 a 3 del migdia. Diumenge 21 de maig es farà una altra manifestació, aquesta vegada a Cardedeu, poble amb el que l'empresa té una relació històrica. La manifestació es farà diumenge a les 12 del migdia.